El ple ordinari del Consell Comarcal del Baix Ebre es va celebrar amb la proposta del pressupost del 2022 com a eix central. Els comptes per a l'any vinent inclouen les propostes d'Esquerra Republicana de Catalunya i Movem com a equip de govern, però també recull fins a 5 propostes dels membres de l'oposició, 3 del PSC, una de Ciutadans i una altra de Junts. El pressupost es va aprovar amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Movem, Ciutadans i PSC, a més de l'abstenció de Junts. I el que sí que posa en valor és que hem tingut el vot favorable dels dos partits que estem a govern, com no podia ser lògicament de cap més manera, però dels tres partits de l'oposició, dos partits ens han votat favorablement i l'altre partit, el majoritari, que ens hauria agradat molt, que han fet esforços perquè el vot també fos favorable, s'ha abstingut, per tant, no és un vot negatiu. Jo faig una valoració molt positiva d'aquests pressupostos, pressupostos expansius i pressupostos que majoritàriament entenc que satisfan a quasi tots els membres de l'arc comarcal. El Consell Comarcal tindrà gairebé 22 milions d'euros per a dur a terme totes les propostes incloses en el pressupost, algunes tan importants com la remodelació de l'estació depuradora d'aigües residuals de Tivenys, l'execució de les obres de sanejament a Vilallop o la millora de l'eficiència energètica a la seu comarcal, que ajudaran a millorar la qualitat de vida dels habitants de la comarca.